Hola, avui us explicaré com entrar al Google Classroom i fer les tasques. Per començar, entrareu al vostre correu electrònic, el de l'escola. Després anirem aquí a les eines, a les aplicacions de Google. Trobarem l'icona Google Classroom i s'obrirà la pantalla amb les classes que teniu. En el vostre cas crec que només teniu una. Entrarem dintre de la classe i ens trobarem amb aquesta pantalla. Aquesta és la part central on trobareu el títol de la classe. Aquí, si jo a les tasques els hagués posat una data límit, us sortirien les tasques que teniu pendents de fer. Això seria com un mur on tothom pot escriure i compartir imatges o vídeos o el que vulgueu i tothom de les persones que estan aquí ho poden veure. I a més, les tasques que jo vaig compartint també s'us van posant aquí. Aquí hi ha aquestes tres pestanyes que es poden anar movent entre elles. A treball de classe trobareu aquesta pantalla. Llavors, aquí teniu els títols dels temes, els que estem treballant, i dintre estan les coses que heu de mirar. Per exemple, això seria el temari, aquí és on jo us explicaré el contingut del tema, com funciona, on enllaça un vídeo, etc. I aquest símbol que hi ha aquí, per exemple, això vol dir que és una tasca, d'acord? I la tasca és el que heu de fer. Obriríem, per exemple, anem a veure la del Canva, que ja teníem més o menys per la mà. Aquí tindríeu el contingut, li dono a la tasca, s'obre, ho veieu? I aquí tindríeu l'enllaç de la web on està l'explicació feta i el manual que vaig enviar per PDF. I l'explicació. Un cop ja hem mirat el material, me'n vaig a la tasca 1, d'acord? I aquí us fica, heu d'editar una plantilla com la que vam fer, com la que va fer la Cristina. Aquesta tasca, veus, jo la tinc assignada, però la he d'entregar. Com l'entrego? Vaig a mostrar la tasca i s'obre aquesta pantalla. Espera, ja posar-ho així. Sobre aquesta pantalla. En aquesta pantalla podeu veure el títol de la tasca i el que heu de fer, d'acord? Aquí a la dreta és on heu de com entregar la tasca. Per entregar-la, primer de tot, heu d'afegir la plantilla que heu fet. Per exemple, vaig a fitxer i la pujaré perquè la tinc descarregada al meu ordinador. Si la tinguéssim al Google Drive, doncs al Google Drive. I si després féssim alguna activitat amb els documents de Drive, doncs també ho podríeu entregar des d'aquí. Vaig a fitxer, vaig a penjar-ho del meu ordinador, ho tinc a descarregues, busco la plantilla, li dono a obrir. Quan se'm posa aquí, l'he de clicar al damunt i li dic penja. Llavors es comença a penjar, ho veieu? Ara s'està penjant i quan ja he penjat la plantilla li dono a entregar, de forma que m'arribarà a mi per després poder-vos fer el feedback. S'està entregant i ja ho tindríem. Si tiro enrere, o torno al menú al treball de classe, veieu, aquí us ha canviat l'estat en lliurat, vol dir que aquesta tasca ja la teniu feta. D'acord? Llavors ja podríeu anar a fer la número 2, que és la següent. Aquí a persones podríeu veure les persones que estan en aquest curs i aquí a la dreta us podeu anar movent pels temes que hi ha. Tindríem aquest Google Classroom, videoconferència, el Canva, i en principi res més. Qualsevol dubte ja sabeu, m'ho dieu.